tant de bo m'haguessis vist créixer. La propera primera vegada, mira'm els ulls i porta'm a un lloc bonic. Vull més pel·lis de vaquers. No deixis de ballar, petita. Voldria que el meu cos sempre sigui perfecte. Deixa'm de mirar-me com una dama i tracta'm com una dona. Voldria tornar-te al meu costat. Vull veure el gall de la veïna a la cassola. Què carai? Aparca davant de casa i que pensin el que vulguin. Voldria que totes les teves fractures s'haguessin curat. Voldria tornar-te al meu costat. Vull ser Tina Turner. You simply